plantejarem quines són les habilitats i les competències que hem de tenir o hem de treballar a l'hora de cooperar. De fet, la cooperació és una competència professional en si mateixa que s'aplica tant en àmbits de treball d'empreses més grans pel que és el treball en equip, com per cooperar interempreses, entre empreses, podríem dir. Llavors, per identificar si som col·laboratius o no, normalment, home, jo penso que ho podem saber bastant, però ens hauríem de plantejar quan algun altre professional o empresa ens planteja una nova iniciativa, quina és la nostra reacció? Normalment ens ho mirem amb una actitud positiva o ens ho mirem amb desconfiança. És una mirada que a vegades és una mirada que podríem dir que portem de sèrie nosaltres mateixos i que potser podem canviar. D'entrada, penseu que cooperar vol dir fer confiança al final. I si hem de fer confiança, la confiança es basa en un valor molt humà, que és la generositat. Si no soc capaç de donar, no podré rebre. Per tant, si ja d'entrada tenim una actitud de desconfiança envers possibles partners, serà molt, molt, molt difícil que puguem cooperar amb ells, perquè d'entrada ja estarem mal pensant. Per tant, jo us diria que hauríem de netejar una mica la ment, de reflexionar-hi i que hàgim après que d'entrada no ens hem de malfiar dels altres, no vol dir que no puguem canviar-ho i ho puguem entrenar. Jo quan vaig estudiar temes d'empresa s'estudiava a competir, no a col·laborar. I et basaven que amb el teu competidor no hi podries i no hi havies de fer mai res. I avui dia moltes empreses estan aplicant inclús un concepte que és complicat, que és la competició, que és la competition, que és col·laborar amb la teva pròpia competència, i és possible en alguns casos. Quan? Quan vols assolir reptes més grans, quan potser tu no produeixes poc i li vols vendre a un client que et demana molt, potser col·laborant amb el teu competidor podeu vendre-li a aquest client, però hi ha d'haver una actitud de confiança en aquesta persona. Per tant, a l'hora de treballar amb altres persones, siguin empreses més grans o més petites, heu de treballar la confiança, heu de conèixer aquest partner i heu de veure com podeu compartir aquestes responsabilitats amb ells a l'hora de col·laborar. Significa en molts casos empatitzar amb el teu partner. Fer servir l'empatia a vegades ens sembla molt senzill, però no ho és tant. Llavors, hi ha una eina que la teniu en els apunts, que penso que és molt útil a l'hora de treballar la cooperació. De fet, és per treballar l'empatia, però per cooperar a vegades hem d'aprendre a empatitzar. És el mapa d'empatia. És una eina que ens ajuda a plantejar davant nostre amb un exercici del que s'anomena visual thinking o pensament visual, o design thinking, pensament de disseny, en què ens fa posar al centre el propi col·laborador i que ens fa pensar què és el que pensa i sent aquell col·laborador, què és el que veu, què és el que escolta, què és el que diu i quins esforços i quins resultats vol aconseguir respecte a l'acord que li estem plantejant. Clar, empatitzar d'aquesta manera em fa ser molt més humà i entendre molt millor quines són les seves necessitats. Si jo entenc les seves necessitats, és la base per entendre després quina negociació puc establir amb ell. Llavors, una vegada hem identificat els partners, intento treballar quines són la meva habilitat a l'hora de cooperar, entraria en molts casos en un procés de negociació. Un procés de negociació amb col·laboradors és tan o més important que un procés de negociació amb clients, perquè puc tenir amb clients vendes puntuals o vendes més duradores, però amb un col·laborador sí que em puc arribar a plantejar que sigui un col·laborador per molts projectes, que sigui un col·laborador estratègic. En aquests casos, a l'hora de negociar, els aspectes que he de tenir en compte, igualment, benefici mutu, i hem de guanyar les dues parts. Jo m'he de preocupar que ell hi guanyi, i a vegades això ho oblidem. Pensem que quan creem alguna cosa nova i fem un acord nou, no sabem moltes vegades si guanyarem o hi perdrem. Jo aquí us aconsellaria que intentéssiu tipificar d'alguna manera les dedicacions de cadascú, les aportacions, com ho hem de fer al màxim. A vegades ens ajuda molt fer-ho amb un Excel, calculant les hores que dedicaré,
per tal de veure realment l'aportació de cada part. En molts casos és com una, podríem dir quasi com algo cultural, no?, amb les nostres empreses, que es parli de, ho fem a mitges, no?, allò 50-50, no sé per què, perquè normalment no hi ha cap acord que vagi a mitges. És millor definir, a veure, quines tasques faràs tu, quines tasques faràs jo, quins elements materials aportes tu, quins elements aporto jo, i intentar identificar, bueno, doncs què serà? Tu aportes un 70% i jo un 30%, i a partir d'aquí intentar negociar quins són els rendiments que en traurem en base als acords. I ser prou generosos com per si aquesta planificació inicial que hem fet, després fem una revisió i realment la realitat ha sigut una altra, calcular les desviacions i si jo d'alguna manera veig que hi guanyaria, si no digues res, no, jo he de ser prou generós i dir, escolta, tu hi has aportat més, per tant, tu t'has d'endur més part. Si jo no faig aquestes correccions ni soc generós amb aquest procés, segurament aquest partner no voldrà col·laborar amb mi més endavant perquè considerarà que hi ha perdut. Per tant, el win-win és això, és inclús en el mig del procés o a final del procés veure si hem de reformular aquest acord perquè sigui el més just i equànim possible. Per tant, en molts casos, potser alguns de vosaltres us plantejareu, bueno, però jo estic molt acostumat a treballar sol i no he col·laborat ni he cooperat quasi mai amb ningú, per tant no és que no ho vulgui fer. Jo us diria, com totes les habilitats i competències són entrenables, totes. És com si jo avui em plantejo fer una marató, no? Segurament avui no me'n sortiria, però si m'hi poso, mica en mica ho acabaré aconseguint. Si jo començo amb una altra mirada més confiada cap als altres i estableixo unes maneres de valorar els avenços d'aquell acord, no tinc per què perdre-hi, perquè regularment aniré revisant que això sigui possible. També és interessant que coneguem molt, com he dit abans, aquest partner en la negociació. És un partner que d'alguna manera el veig molt confiat, és un partner, quin tipus de partner és i quin tipus de negociació volem establir. A vegades hi ha gent que és molt col·laborativa, hi ha gent que intenta evitar els conflictes, intentar identificar en quina situació, aplicar una mica de psicologia, intentar aplicar, perquè al final són relacions humanes, no és res científic, m'avindré amb aquella col·laboració si realment m'acabo avenint també amb les persones que hi ha al darrere. Per tant, hi ha tipus de negociacions de tot tipus, hi pot haver una negociació més competitiva, però en la majoria de casos m'acabaré adequant molt al meu tipus de partner com és. Podem trobar partners que siguin més dominants, que siguin més analítics, que siguin més emotius, que siguin més passius. Són més bons o més dolents? Jo diria que hem de tenir una mirada àmplia i acceptar que quan col·laborem amb d'altres ningú serà com nosaltres volem. Per tant, és acceptar l'altre com és i si, evidentment, hi ha alguna cosa que ens molesta, hi ha d'haver unes claus a nivell de comunicació i molta assertivitat de dir-nos el que volem fer i el que no, però hem de procurar acceptar els altres perquè que l'altre sigui diferent i tingui altres competències segurament també m'enriquirà la relació. Al contrari, vull dir que intentarem fer com un equip que arribarem més lluny, encara que d'entrada ens costi més d'entendre'ns. Si només busquem partners que siguin igual que nosaltres, no ens aportaran massa cosa de diferent. Per tant, jo us animaria a plantejar-vos com un repte col·laborar amb persones molt diverses, perquè a la llarga és quan els acords i les visions diferents aporten més valor al projecte que podem tirar endavant. Per tant, les preguntes podríem dir que ens podem fer a l'hora de fer aquest acord serien què és el que volem aconseguir en aquesta negociació, què és el que volem aconseguir, quina és la millor alternativa, de quines altres alternatives disposo, n'hi ha de més creatives, n'hi ha de diferents, i quin és el temps disponible. A vegades el temps també ens marca molt aquesta negociació, com podem acordar, com podem acabar-la. I sempre calcular que en una negociació normalment hi ha uns límits. Tenim aquí uns límits fins on podem negociar. Hem de tenir clar fins on podem arribar, a nivell de costos, a nivell d'esforç i a nivell de temps. Si tenim clars els límits de la negociació, serem capaços de, inclús no entrar en un acord que realment no ens interessa perquè hi perdríem o diners o massa temps.